Hola a tothom. Quan diem que alguna cosa és nostra, què estem dient exactament? Des del telèfon que portem a la butxaca fins a la casa on vivim, hi ha tot un entramat legal que defineix la nostra relació amb les coses. Això, en dret, s'anomenen els drets reals, i avui desembolicarem una mica com funcionen. A veure, tots tenim una idea, oi?, de què vol dir ser propietari d'alguna cosa. Però, si grimpem una mica més enllà, legalment és un concepte molt més ric i amb molts més matisos del que sembla a primera vista. No és només tenir un objecte, sinó tot el poder que la llei ens atorga sobre aquest objecte. Doncs bé, per anar-ho desgranant, farem un petit recorregut en 5 passes. Primer anirem a la base. Què és això de la llei de les coses? Després ens centrarem en el dret més potent de tots, la propietat. Veurem com aquest poder es pot repartir, què passa quan una cosa té més d'un amo, i finalment un punt clau, com es fa perquè tot aquest sistema sigui segur per a tothom. Vinga, som-hi! Comencem pel principi, per la base de tot plegat. Quan pensem en lleis i béns, sovint ens ve al cap la paraula contracte, com una compravenda o un lloguer. Però el dret de béns va molt més enllà. No es fixa tant en l'acord entre persones, sinó en la relació directa que tenim amb els objectes, en com ens els apropiem i com en gaudim. I aquí tenim el concepte clau de tot plegat. Un dret real és un poder directe sobre un bé. Però la part més important, la que ho canvia tot, és la seva eficàcia erga omnes. Aquesta expressió en llatí, que sona una mica imponent, vol dir una cosa molt simple però molt potent, davant de tothom. A diferència d'un contracte, el teu dret no és només contra una persona, sinó contra el món sencer. Si aquesta bicicleta és meva, tinc el dret que absolutament tothom respecti que és meva. Aquesta és la distinció que cal entendre per situar-nos bé. Un dret real, com ser propietari d'un pis, ens dona un poder sobre la cosa, sobre el pis en si. En canvi, un dret personal, el que neix d'un contracte, ens dona poder sobre una persona. Per exemple, en un lloguer, el propietari pot exigir el pagament a l'inquilí, a la persona que ha signat el contracte, i a ningú més. La diferència és abismal. Poder sobre el bé, contra tothom, o poder per exigir una conducta a algú en concret. I ara passem al plat fort, el rei de la festa dels drets reals, el dret de propietat. Sense dubte, és el poder més absolut, més complet que podem tenir sobre un bé. Què inclou exactament aquest superpoder? Doncs, bàsicament, aquests 3 pilars. Plenitud vol dir que podem fer servir el bé per a tot allò que serveix. Exclusivitat, que podem impedir que qualsevol altra persona l'utilitzi. I la disposició, que és clau, és la capacitat de decidir el futur del bé. El podem vendre, el podem regalar, o, per exemple, el podem gravar, que vol dir fer-lo servir com a garantia d'un préstec. Això és exactament el que passa amb una hipoteca. Però compte, això de ser propietari no és un xec en blanc per fer el que vulguem. La llei ens recorda que la propietat té una funció social. I què vol dir això a la pràctica? Doncs que el dret individual s'ha d'equilibrar amb l'interès de la comunitat. Per exemple, no podem construir el que ens doni la gana al nostre terreny si les normes urbanístiques ho prohibeixen. O en casos més extrems, l'Estat pot arribar a expropiar una propietat per construir-hi una carretera, això sí, pagant una indemnització. És el clàssic equilibri entre el dret individual i les necessitats de tothom. Bé, i aquí la cosa es posa encara més interessant, perquè aquest gran poder, aquesta plenitud de la qual parlàvem, es pot, com dir-ho, desmuntar a peces, es pot repartir. Imaginem-ho com un procés. Primer, tenim un propietari amb tot el paquet, totes les facultats. Després, aquest propietari decideix cedir-ne un trosset. Per exemple, concedeix a una altra persona el dret a viure a casa seva durant 20 anys. I aquí ve la màgia. Si això es fa bé, es crea un dret real limitat. Això vol dir que el dret d'aquesta tercera persona ja no és un simple acord privat, sinó que és un poder sobre la casa que tothom ha de respectar, fins i tot si el propietari original es ven la propietat a una altra persona. I aquests drets a trossos els podem agrupar en 3 grans famílies. Primer, els de gaudi, com l'usdefruit, que permeten a algú fer servir un bé i quedar-se'n els fruits, com la collita d'un camp que no és seu. Segon, els de garantia, com la hipoteca. El banc no té dret a viure a casa nostra, però si no paguem el préstec, té el poder de vendre-la per cobrar el seu deute. I finalment, els d'adquisició preferent, que bàsicament donen prioritat a algú per comprar un bé si el propietari decideix vendre'l. Molt bé, ja hem vist un propietari, i un propietari que cedeix parts del seu dret. Però, i si n'hi ha més d'un des del principi? Què passa quan una cosa pertany a diverses persones alhora? Doncs sí, la llei ho té claríssim. La propietat pot ser compartida. És el que anomenem una comunitat de béns.
Diverses persones són titulars, totes juntes, d'un mateix dret sobre un mateix objecte. El cas més típic és el d'uns germans que hereten una casa dels seus pares. I l'exemple, que segurament tothom coneix, fins i tot sense saber-ne el nom tècnic, és la propietat horitzontal. És a dir, un edifici de pisos. En aquest sistema, cada veí té una propietat exclusiva i totalment seva del seu pis. Però, al mateix temps, tots els veïns són copropietaris dels elements comuns. L'escala, l'ascensor, la teulada... És una solució legal brillant, la veritat, per fer conviure el que és privat amb el que és de tots. I amb tot això arribem a la pregunta del millor. De res serviria tenir tots aquests drets si no hi hagués una manera fiable de saber qui els té. Com fem que tot aquest sistema funcioni a la pràctica? Com sap la gent qui és el propietari de què? Pensem-hi un moment. Si algú vol comprar una casa, com pot estar segur, seguríssim, que qui la ven té dret a fer-ho? Si no hi ha una manera de saber-ho amb certesa, ningú s'atreviria a fer cap transacció. Sense aquesta confiança, el sistema s'enfonsa. La solució té un nom: publicitat. Fer-ho públic. Crear mecanismes oficials perquè tothom pugui consultar qui és la propietari. I aquí ve el més important. La llei protegeix qui confia en aquesta informació pública, fins i tot si, per un casual, la informació no fos exacta. Aquesta és la clau de volta que fa que tot el mercat funcioni amb seguretat. Aleshores, com es fa aquesta publicitat? Doncs de dues maneres molt diferents. Per a les coses més petites, els béns mobles, un rellotge, un llibre, ens fiem de l'aparència. Qui ho té sembla que n'és l'amo. És el que anomenem possessió. Però clar, és una seguretat una mica agafada amb pinces, oi? En canvi, per al que és realment important, els immobles, tenim l'artilleria passant, el registre de la propietat. Allà s'inscriu oficialment qui és el titular de cada finca i el que hi diu va a missa. Això sí que dona una seguretat jurídica gairebé absoluta. I per acabar, després de tot aquest viatge, queda una pregunta de fons. Des del poder caire absolut del propietari fins als límits de la funció social i la propietat compartida, què diríem que és la propietat en el fons? Un dret purament individual? O és més aviat una responsabilitat que tenim envers la societat? És un debat que defineix com organitzem la nostra relació amb el món material. Aquí ho deixo. Fins a la pròxima!